marinas aprobadas pel MITECO, el Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico. El reto demográfico, en mencions com la nostra, seria no donar-nos cops mentre passem del menjador a la cuina. Aquestes tres són zones d'especial protecció per les aus, que queden designades ja automàticament sense haver de passar per Europa. I la resta són llocs d'interès comunitari, que si els tècnics del vell continent ho volen, passaran a ser considerats com zones d'especial conservació. En total, són 9,3 milions d'hectàrees. Una hectàrea són 10.000 metres quadrats, un xic més gran que un camp de futbol normal. I la meitat del camp de l'Oliver i Benji. Els anuncis oficials per menjar d'un 21% de tota la superfície marina de l'estat protegida. La crua realitat, però, és que enmig de la sequera històrica més llarga a Catalunya, he gastat un fotimer d'aigüeta per fer el numeret i que, més tot, em regalima. Perquè, a veure, tot això que us estic dient, que és molt complicat, prové de la Unió Europea. Per no cansar el personal, heu de tenir presents dues directives. La directiva AUS, aprovada el 1971 i actualitzada per últim cop el 2009. I la directiva Hàbitats, aprovada el 1992 i transposada a l'estat espanyol amb la Llei de Patrimoni Natural i de la Biodiversitat de 2007 i a Catalunya amb l'actualització de 2006 de la Llei d'Espais Naturals. No serà por preàmbulos, anexos i derogaciones. Disposició final quinta. Què diuen aquestes dues directives i transposicions? Doncs bàsicament fixen una sèrie d'ocells, en el cas de la directiva d'aus, i d'espècies i d'hàbitats, en el cas de la directiva hàbitats, que pel seu grau d'amenaça, singularitat o situació, s'han de protegir. En funció d'això i en el marc del que s'ha anomenat Xarxa Natura 2000, som el 2024, tocaria actualitzar-ho, els estats han fet alguns estudis, cartografies i censos, se suposa, i han anat designant zones d'especial protecció per les aus, ZEPA, i zones d'especial conservació, o ZEC, totes amb els seus hàbitats i amb les espècies prioritàries de conservació. Són àrees terrestres en un 62% i marines en un 38% a l'estat espanyol. A Catalunya, nació impulsora dels diversos consolats de mar, ànima al Mediterrani, on tots els peixos a l'edat mitjana duien tatuats al lloc les quatre barres, ara sols les porten alguns meros a les Illes Medes, i si no baixen de França. La proporció de zones de conservació marines, agafeu-vos, és d'un 7,8%. Al principi n'hi ha 117 àrees dins de Natura 2000, i només 10, si comptem els únics parcs naturals que es gestionen de forma efectiva, el Delta de l'Ebre, el Cap de Creus i les Illes Medes, són marins. Traduït, el país dels Almogàvers, de Roger de Llúria i de Carmen de Mairena compta amb només un irrisori 0,02% de superfície marina en teoria protegida. Un terreny que inclou papers que, com aquests, suggereixen, preferentment, si no us fa res, sobretot si ningú molesta, quan tothom tingui temps i en algun moment dels propers 430 anys podríem posar-nos d'acord per regular activitats extractives com la pesca comercial, la pesca recreativa, el fondeig d'embarcacions, la contaminació, el turisme o la navegació. Sense presses, no voldria córrer, que sé que tots aneu enfeinats. Queda bé dir que disposa de la xarxa més gran d'àrees de conservació, perquè promulga d'aquesta forma els objectius de la darrera cimera de la biodiversitat de les Nacions Unides, protegir el 30% de terra i mar abans del 2030. I fins i tot dicta incompliments i exigeix certes pautes, però no hi posa recursos ni diners. Resultat. Disposició final sexta. Dins de Natura 2000. Poc es conserva, ni es regula, ni s'hi actua. Hi ha mitjans irrisoris, 3 o 4 tècnics i algun cens de tant en tant. No sigui dit, els posaré al bany Maria. Maria! Hi ha entitats que miren d'avançar per protegir realment el mar. Són exemples de futur i compromís, com Pristine 6, Medpan, Oceans 2050 i d'altres d'àmbit més local. Mireu el nostre web, feu-hi un cop d'ull i surten definides. Us vigilaré, eh? Impliqueu-vos amb la gent i els moviments que hi posen temps per restaurar aquest pulmó del planeta, el gran regulador del clima i de la merda que els humans, que passarem a la història per haver inventat els contenidors i les papereres, i aboquem a diari. Sense ell, sense el mar, no sobreviurem. Sense el mòbil, sense Netflix.
Segur que podríem. Rumiem-hi.